La mitja de Figueres ha reunit prop d'un miler de corredors i corredores en la seva quarta edició. Un gran èxit de participació en aquesta prova que surt i arriba a Figueres passant per Vilabertran, Peralada i Cabanes. El guanyador absolut ha estat el letó Dimitri Serjogins amb 1 hora 6 minuts i 5 segons i la primera noia, Meritxell Soler, amb 1 hora 19 minuts i 26 segons per fer els 21 quilòmetres. La cursa de 10 quilòmetres se l'han dut per segon any consecutiu l'empordanès Enric Roura i Anna Puigvert ha estat la primera classificada femenina. La mitja també ha comptat un any més amb la menuda amb 400 nens i nenes corrent a l'entorn de la plaça Catalunya. I també gràcies a l'Institut Gutmann, la mitja ha estat inclusiva, permetent la participació de persones amb discapacitats diverses.